partir dels anys 70 i sobretot en 80 s'estableixen ja el que podríem dir, si no escoles etnobotàniques, si grups més o menys ben delimitats de treball al territori valencià. I jo parlaria bàsicament de tres grups que més o menys han arribat a estar a fer treballs. Un d'ells, la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València, és un grup que ha dirigit el professor Batista Peris, que s'ha dedicat fonamentalment a crear la etnobotànica farmacèutica, és a dir, dins de les utilitats de les plantes, és possiblement preguntar per l'ús medicinal de les plantes. És l'ús, si voleu, més primari, més, bueno, el primari seria l'alimentació, perquè allà a la fi està fa no res en què la gent ha pogut accedir a menjar la carn, això en el segle XIX, pràcticament s'imaginava la gent podia menjar carn un dia al mes, però la seva dieta era bàsicament plantes. Però, d'alguna manera, és una línia de treball que ha tingut també la sort de poder divulgar prou els seus coneixements, però una divulgació evidentment mèdica, és a dir, un llenguatge molt escèptic, a voltes molt científic, i en treballs com la tesi doctoral que li volé, per exemple, o ara, la seva lletxa fa poc, la tesi de Juan Segarra, que el seu treball previ de tesina, la botànica farmacèutica de Gàtova, va estar publicat fa pocs anys per la Universitat de València. És una sort perquè no és tan senzill el trobar, diguem-ne, aquest ambient favorable per a publicar llibres en aquesta matèria, que amb certa sensibilitat, en aquest cas de la Diputació de Castelló, que té una línia molt bona de treball en divulgació del coneixement naturalístic de la província. Un segon grup molt més tardà, perquè és que parlava del professor Batista Peris, però pràcticament començament dels anys 80 estava ja fent el que era la recerca de camp d'informació. Un segon grup, diguem-ne, un enfocament prou diferent seria el que ha estat comandant a la Universitat d'Alacant, el professor Segundo Ríos, i que s'han fixat en una altra parcel·la, diguem-ne, del coneixement. Són els usos que diríem minoritaris de les plantes, però que són molt importants des d'un punt de vista local, i de aquest punt de vista tenen una línia de treball perquè fa molts anys molt interessant en el coneixement de les herbes, sobretot dels licors o de begudes antilicoses en herbes, com pot ser el verbero, el begut de la zona d'Alcoi, és pràcticament el mateix que el citat, el nom de Castelló, o per exemple la tesi d'Antoni Barber, que l'he llegit fa ja 10 anys, sobre la cultura de l'espart a tot el territori valencià. Juntar tres de Baifer, per fets també per tot l'arrer, per exemple la cultura de la llata, és a dir, el trençat de la fulla de Macalló, de la fulla de Palma, per poder fer la pesquia. De rebós, un punt de vista molt diferent de, com diem, el de la botànica farmacèutica, que s'acosta més a el que diríem seria el 80% un poc el ús de les plantes. I després hi ha un tercer grup, una amalgama molt particular, en una relació, diguem-ne, anímica distinta respecte del territori, comandada, òbviament, per allò amb el CEP, en el seu cas, també paral·lelament de l'acadèmia, amb una visió diferent, molt més centrada en intentar establir una relació, d'alguna manera, o en rescatar, aquesta relació entre la cultura, el llenguatge, la significació última que tenen moltes vegades les plantes, els rites, en fi, la relació social i antropològica de les plantes en l'atge. Començant no simplement per el que és aquesta utilització farmacèutica, encara que sigui la que més lliga la gent i la que volia més fàcil de recordar, sinó una visió completa de l'utilització de les plantes. Altres molts tipus d'utilitats, la fusta, la utilització festiva, la utilització de les plantes pintòries, de les plantes per a cuir, etc. I recollint tota aquesta saviesa d'una manera sistemàtica, perquè al cap i a la fi no s'ha de prendre simplement de memòria. La botànica ha d'anar al camp de la llibreteta, ha d'anar al camp moltes vegades de
la lavadora, com feia també Joan, per intentar després poder extraure tota la informació i moltes vegades, com bé deia Daniel, tornar a navegar al mateix informador a contrastar els temes que s'han quedat sols, moltes vegades també a comentar-los com en aquest poble just al costat té una altra utilització d'herba i l'encina d'alguna manera se va lligant tot això. Este grup, tot i que els caps visibles eren era Joan i era pressuposat d'aquest primer, i d'alguna manera, encara que no sigui un grup acadèmic típic de fer escola per la medicina, pues, han anat apareguent altres deixebles més moderns, inspirant-se en bona part de la seva obra, en treballs com les nostres plantes, com el costumari botànic, i fent pues, una botànica que jo diria molt més popular, no tan acadèmica, si volem no tan científica, però molt més apegada a la realitat, a la realitat de la gent, perquè podem difondre d'una manera molt més divulgativa de vegades els altres. Podríem parlar, per exemple, de Tono Velda, que està a Coi, de Josep Oltra, company meu a la Conselleria d'Ambient, fent treballs tan bonics com Vista i Llibre de Fer Herbes a Quatre Tonda, que ha rescatat totes les herbes que menjaven zona, surta un altre equip com Toni Conca, per exemple, que ha rescatat també el coneixement més que no botànic, com ara per ara se diferencien diferents regnes de la natura, abans ho tenen plantes i animals, i ara són plantes, animals, fongs, bacteries, o sigui, el nomicòleg, si voleu, perquè és molt més aficionat al fongs. I tot això en un panorama relativament complet, hi ha molts buits del territori per batre, és evident, hi ha molt de territori, les comarques del centre de València, no les centrals, com diguem, des del sud de la província de Nord-Alacant, on encara no s'ha fet cap treball, aleshores hi ha molt que rescatar del que és la València castellano parlant, de l'interior, de la banda, sobretot de la Plana de Piel, no de l'Alturià o, en fi, Serrans, Can de Turia, perquè la tesi de Duarte Segarra va tot un poc, encara que sigui només per la part de la. I això ha sigut a donar lloc al final a un conjunt, a un cor de coneixement que és fonamental per a no simplement el rescat del coneixement, sinó bàsicament per a la mateixa conservació de l'altre. Com parlava feia una estona en Jorge Cruz, hi ha un dit tradicional en els temes de conservació que és que no se pot conservar el que no se coneix. I és molt difícil conèixer només per nom científic. Jo crec que si algú li ensenyes per primera vegada un suplement i dius això és la misera inglesa, probablement doncs, el dia següent o el mateix dia ja s'ha oblidat. Ara, si li dius això, se diu suplement, li agafes la floreta, tires i xucles el nèctar que té allà acumulat, això, que és a panel, òbviament, se li va quedar per a tota la vida en el cap. Això no... És molt més fàcil lligar el coneixement pràctic i el coneixement acumulat de les virtuts de les plantes de manera que encara fins i tot una planta pugui tindre molts noms diferents al llarg del territori o fins i tot que una mateixa, diferents plantes reben un mateix nom, la gent sap diferenciar de les altres i ho han sabut durant generacions i nosaltres hem perdut malauradament tot aquesta tradició i gràcies a molt poca gent però que fa molt de treball, un treball diria jo impagable, no és un treball que després pugui publicar-se en revistes d'alt impacte científic internacional, en absolut, és un treball que a la fi el premi era la divulgació a baixa escala, a escala local, i que gràcies a ells, jo crec que als últims anys, dintre del que és sobretot la població urbana que acumula la gran majoria de la població valenciana, ha aconseguit elevar més que notablement el coneixement i per tant l'interès de la conservació. Gràcies, Emili, per posar en un context més ample la tasca de Joan Bisbe que ens havia presentat Daniel. Ara té la paraula Joan Bisbe Esquer, que pot il·lustrar el treball més acadèmic de Joan, la seva tesi doctoral i les relacions, les difícils relacions que va mantindre Joan amb el món acadèmic. Gràcies.